Heu de triar aliments que respectin la natura durant el seu procés de producció. Correcte. I en l'aspecte nutritiu saps què s'ha de menjar? Clar que sí! S'ha de menjar de tot. I això què vol dir? Explica-m'ho tu. Menjar de tot vol dir que si repasses el que has ingerit entre avui, ahir i abans d'ahir, hauries d'haver menjat de cadascun dels 7 grups d'aliments d'aquesta roda. A les 2 porcions vermelles tenim el grup de la llet i els seus derivats, i també el grup de la carn, ous i peix. Són aliments que ens ajuden a créixer i renovar el nostre cos. A la porció taronja tenim una família molt completa. Les patates, llegums i fruits secs. Pràcticament serveixen per a tot. Per créixer, per aportar-nos energia i també nutrients que fan que el nostre cos funcioni bé. Els nostres avis menjaven molt de tot això? Sí, no eren pas ximples els nostres avis. Seguim. A les 2 porcions verdes trobem els aliments reguladors. Són aquells que aporten un munt de nutrients que fan que les reaccions químiques del nostre cos funcionin bé i no caiguem malalts. Aquesta zona verda està formada pel grup de les verdures i les hortalisses, i també pel grup de les fruites. I finalment, a la zona groga, trobem els aliments energètics, aquells que ens aporten l'energia necessària per fer la nostra activitat física i també per tota l'activitat interior del nostre cos. Aquí tenim els derivats dels cereals com el pa i la pasta, també el sucre i l'arròs. A l'altre grup trobem els olis i greixos que ens aporten encara més energia. Vigila el que menges, t'ho dic sincerament. No facis ximpleries si vols perdre alguns quilets. Si et falla una de les famílies de la roda dels aliments, estaràs jugant a la teva salut inútilment. Verdures, fruita i un bon got de llet. No te n'oblides de prendre cada dia, cada setmana i cada mes. Fes-ho bé! No costa res.